que talla tot un dia enter en trossets, com si el temps es pogués dividir com si res. És com dir que el temps és un rellotge. Ja fa massa temps que ens hem deixat endur pel ritme feixuc, ritme que no és vida ni present ni futura. Hi ha un soroll que viu entre nosaltres. Temps fa que vàrem deixar de jugar, que vàrem oblidar totes aquelles dreceres que porten un país sense les presses. El ritme que ens imposem és el ritme que ens fa viure perduts, sense paraules. Hem de trobar temps per estar molt més temps junts, sense comptar les hores passades perduts entre abraçades. Has de controlar aquests teus maleïts instints maternals, estan destrossant la teva parella. Almenys fes-ho per ella. La gent que ens ajuda és qui ens dona la mesura del temps. Hem de trobar moments per deixar fugir la nostra ment, llocs sense cobertura. Temps fa que vam oblidar el camí que porta a aquell paradís on els nens són nens i els grans han de renéixer. El ritme que ens imposem és el ritme que ens fa viure perduts, muts sense esperances. Hem de trobar temps per estar molt més temps junts, sense comptar les hores passades perduts entre abraçades. Deixar de jugar, que vàrem oblidar totes aquelles de ser